El musical Gloops de la companyia cardedeuenca Si fa no fa teatre torna aquest cap de setmana al Teatre de Ponent de Granollers. L'humor és el protagonista d'aquesta adaptació del musical de Degoll de Gom, on una desena d'actors interpreten més de 30 personatges diferents. Amb escenografia creada per Josep Castells i vestuari de Mara Omedes, l'obra es podrà veure dissabte a les 9 del vespre i diumenge a les 7 de la tarda. A la Garriga, dissabte a les 8 del vespre, el Teatre El Patronat presenta Tarquim, un grup format per joves talents de l'escena del jazz. Pau Vidal n'és el director artístic. Amb més de 10 anys d'experiència, presenta una proposta moderna i imaginativa, amb la música tradicional valenciana com a protagonista. I el Teatre Auditori Campalots presenta aquest dissabte a les 6 de la tarda l'Orquestra de Cambra Amics de la Unió, en un concert dirigit pel també director del grup vocal Increscendo, Lluís Pérez. L'entrada és gratuïta.